Internet també per a mi és el curs organitzat des de la Regidoria de Polítiques d'Igualtat de l'Ajuntament d'Alzira. Un any més s'ha posat en marxa este curs bàsic d'iniciació a Internet, adreçat sobretot a persones adultes. L'Institut Rei Jaume d'Alzira cedeix la seva aula d'informàtica per a desenvolupar el curs. Nosaltres hem visitat els alumnes i ens hem interessat per allò que estan aprenent. El que intentem fer és ensenyar un poc d'informàtica bàsica a les persones que s'han apuntat i després un poc d'internet. I el que més ens interessa sobretot és el correu electrònic. Estem donant Hotmail. S'ensenyem a fer un Hotmail i elles que s'envien correu. Un total de 18 persones hi participen d'ell. Enguany s'han ampliat les hores del curs. En total té una duració de 18. Les classes són dimarts i dijous de 6 a 8 de 2 hores. Hi ha algun, per a complir l'horari, també fem un dimecres. Un dimecres de tot el curs farem. Abans havíem fet 3 cursos, però només duraven 14 hores. Enguany la Regidoria d'Igualtat, Miguel Vidal i Raquel José han intentat eixamplar un poc l'horari i han posat 4 hores més, perquè el curs venia molt justet, molt apretat. A través d'aquestes classes, els alumnes aprenen i assimilen conceptes bàsics d'informàtica. El pitjor enemic per començar, el ratolí. El que més es costa, més que res, és que normalment són persones majors que moltes voltes no han tocat a voltes ni l'ordenador i, per exemple, aunque pareixca una tonteria, l'ús del ratolí per a una persona que no ha tocat mai l'ordenador és costós. I després entendre bé tot, que si estàs en internet te pots connectar des de qualsevol lloc del món al teu correu, tot això la veritat que es costa, però vamos, és poquet a poquet. El curs és de gran ajuda si tenim en compte la societat en què vivim, on els ordinadors són els grans protagonistes. És per això que el curs sempre és un èxit. Crec que és la 4ª edició que fem i sempre s'ompli, sempre hi ha col·les i gent que, si ho haguera sabut m'haver apuntat o no ha arribat a temps, sempre té prou d'èxit. Ja veuen, navegar per internet està a l'abast de tot el món, tan sols es necessiten ganes d'aprendre.